Jornada de votacions a les 5 escoles de Cardedeu. Mares i pares voten al llarg de tot el dia d'avui a favor o en contra de la jornada compactada i la consulta es farà en 3 etapes, al matí, al migdia i a la tarda. Alguns pares i mares ja havien manifestat la setmana passada que el referèndum se celebrava massa aviat i que no tenien prou informació per decidir el seu vot. Els interrogants en molts aspectes encara es copsaven aquest matí a primera hora. La sortida em surten més contres que pros, probablement perquè veig que hi ha una descoordinació entre els horaris o la jornada que es pretén fer a les escoles i la resta de la societat, els horaris que hi van. A Cardedeu no és només l'escola, són la resta d'entitats que hauran d'adaptar jornades als horaris que facin les escoles. La qualitat de l'ensenyament no depèn exclusivament, això està claríssim, de si és compactada o no. Però penso que si és compactada, doncs en aquests moments podem fer un pas endavant. Pot ser bé pels nens, pel seu rendiment i tot això. Els contres, doncs, bueno, per les mares que treballem, doncs, la veritat, és una miqueta de problema el saber que tens que vindre una miqueta més aviat a les, per recollir-lo. Jo veo que por las tardes los niños no rinden normalmente, están más cansados. Y si salen hasta las 4:30, cuando vienen a casa tienen deberes, a veces están hasta 2 horas, pero si salen a la 1:30 es distinto. Bueno, la meva experiència, la meva opinió, és que no té res a veure la capacitat d'atenció i concentració d'un nen a la franja de matí que a la franja de tarda. Quan es tanquin les urnes a 4:45 de la tarda es farà el recompte escola per escola i divendres les 5 escoles emetran un comunicat conjunt amb el resultat final. Amb tot, serà el Consell Escolar el que, en última instància, haurà de decidir com es conforma el calendari escolar del curs 2014-2015.